Hola, què tal? Ací a la pantalla de l'ordinador podeu veure la imatge d'un rellotge d'arena. Servia, òbviament, com tots els rellotges, per a mesurar el temps. Però aquest era per a mesurar el temps molt singular. Pertanyia a un llaurador que el portava al camp per a mesurar el temps d'aigua que li pertocava per al reg. L'aigua és el bé més preat a l'horta i exigeix de la comunitat la seva regulació per tal d'evitar conflictes i assegurar el reg a tots. En la renovació de l'expressió permanent que sobre l'horta que aneu a veure quan acabi el confinament, li hem reservat un lloc molt destacat. Precisament per a remarcar aquest paper fonamental que té l'aigua i la seva gestió a les hortes valencianes. El podreu veure juntament amb un altre sistema molt curiós i molt desconegut de mesurar el temps de reg, que són les olles utilitzades a la Vall de Segó, al Camp de Morvedre.